Esta clase es una clase dedicada al músico de rumba catalana en Barcelona, que es David Torres. Rumba catalana es un género musical que se desenvuelve en el seno de la comunidad gitano-catalana de la ciudad de Barcelona hacia los años 50, con influencias de rumba flamenca, música cubana y el pop rock de la época. Es un género inventado, creado aquí por gitanos catalanes. El mig amic, que és que es vol deixar enredar per un gitano eixerit. El que em compri una camisa li regalo un cobrellit, i enredant per allà, i enredant per allà, i enredant per aquí, i enredant per aquí. D'aquesta manera em van pujar a mi, i enredant per allà, i enredant per allà, i enredant per aquí, i enredant per aquí. D'aquesta manera em van pujar així, i així es guanyava la vida. El meu pare, el mig amic, i el pobre, ai que li comprava, li deien el mig amic, però no ho feia amb una gràcia i posava tant d'estil que inclús havia vengut trajos en algun guàrdia civil, i enredant per allà, i enredant per allà, i enredant per aquí, i enredant per aquí. D'aquesta manera em van pujar a mi, i enredant per allà, i enredant per allà, i enredant per aquí, i enredant per aquí. D'aquesta manera em van pujar a mi, i enredant per allà, i enredant per aquí, i enredant per allà, i enredant per aquí. Gràcies.